Anem a estudiar el moviment d'una pedra menuda que cau dins l'aigua i, per tant, té l'acceleració 10 del pes i, per una altra banda, té la força d'arrossegament que suposa el moviment amb velocitat v. Per a aquest problema, l'equació de Newton, massa per acceleració igual a suma de forces, serà m per dv partit per dt serà igual a mg menys la força d'arrossegament, que en aquest cas és menys k per b, i posem aquí k per b. Serà dv partit per dt serà igual a g menys k partit per m per b. Este moviment, començant per v igual a 0, anirà accelerant la pedra i al final arribarà a un règim en què la força d'arrossegament i el pes són iguals, i aquí tenim la velocitat límit, que és constant. Això és quan dv partit per dt és igual a 0 i, per tant, g serà igual a k partit per m per la velocitat límit. Així podem escriure l'equació posant k partit per m igual a g partit per bl. Reescrivim l'equació dinàmica com dv partit per dt igual a g menys g per v partit per bl. Així la constant és bl ara, i això queda dv partit per dt igual a g per u menys v partit per bl. Clarament aquesta és una equació diferencial que depèn de la velocitat i hem d'aplicar la separació de variables. Aleshores escrivim dv partit per u menys v partit per bl igual a g per dt, i aquí ja podem integrar entre la velocitat inicial i la velocitat en qualsevol instant i entre 0 i t. A l'esquerra tindrem logaritme neperià de u menys v partit per bl i necessitem multiplicar per menys bl, i a la dreta tenim g per t i això ho calculem entre 0 i b. De manera que posem logaritme neperià de u menys v partit per bl entre 0 i b igual a menys gt partit per b super m. I ara prenem el logaritme neperià entre els dos valors, i el segon, com és logaritme neperià de u, és 0 i queda menys gt partit per bl. I aquí ara, com volem saber la velocitat en funció del temps, prenem una exponencial, tenim u menys v partit per bl igual e elevat a menys gt partit per bl. I així ara posem menys v partit per bl igual e elevat a menys gt partit per bl menys u, canviant de signe, serà v partit per bl igual a u menys e elevat a menys gt partit per bl, i finalment la velocitat és igual a v super m per u menys e elevat a menys gt partit per bl. Aquest és el resultat final. La velocitat en funció del temps comença en t igual a 0, u menys u és igual a 0, per tant v és igual a 0, que és el valor inicial que havíem posat aquí, i després va augmentant la velocitat perquè el terme exponencial va disminuint, i al final, quan t tendeix a infinit,
elevat a menys gt partit per BL tendeix a 0 i, per tant, la velocitat és igual a BL, que és el règim de caiguda a velocitat constant que havíem dit aquí.